Dins el món de l'esport base hi ha maneres molt diverses de treballar els valors, però hem de pensar en un model de referència que sigui capaç d'articular tots aquests valors. Un bon exemple d'aquest model és el tutor o la tutora de joc del CEP. Ells són la cara visible d'aquesta entitat, una figura que porta més de 15 anys d'història. En aquest vídeo us expliquem què és un tutor de joc. Un xiulet a la mà i la mirada atenta. Per a molts aficionats, aquesta és la descripció de l'àrbitre, però no. La persona que guia els partits del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona no és un àrbitre, s'anomena tutor o tutora de joc. Ells i elles són la cara visible del Consell durant les lligues regulars, un vincle directe entre l'entitat i l'esportista en edat escolar. El tutor o tutora de joc és l'eina fonamental per garantir els valors sobre el terreny de joc. El seu és un model de respecte i tolerància que vetlla pel bon comportament de tots els agents implicats en un partit. En primer lloc, les jugadores i els jugadors, però també els entrenadors i el públic que assisteix al maig. El tutor de joc és, en definitiva, la ferma aposta del CEP per la qualitat dins del món de l'esport base. La puntualitat és important a l'hora de donar exemple, per això convé arribar amb temps abans de comenci el partit. El primer pas, saludar els entrenadors i el delegat i omplir l'acte amb les dades de cada equip. Un cop feta la salutació inicial, comença el partit. El tutor o tutora de joc està atent a tot el que passa dins i fora de la pista. I aquí intervé el semàfor dels valors del CEP. Anotarà el color verd, blau, groc o vermell en funció de l'actitud i les seves accions detectades. Conscients d'aquest sistema, participants i familiars actuen en conseqüència. Un cop finalitzat el partit, el tutor s'acomiada, tanca l'acte i una gran novetat de cara a aquest curs, introdueix els resultats a l'APP del Consell, perquè es puguin consultar de forma immediata. És tan important això d'educar i formar els jugadors, ja que normalment les categories que es xiulen són nens entre 6, 14 anys, 12 anys, i és una edat a la que una bona formació o una mala formació és molt important per al seu futur i la seva vida, ja que, com hem dit abans, no només es formen caràcters esportius i de l'esport, com en aquest cas el futbol 5, sinó hi ha caràcters com el respecte, com no enfrontar-se a l'altre jugador. El CEP disposa d'una plantilla de més de 400 tutors i tutores de joc, un equip de referència per a milers d'infants i joves que practiquen esport a Barcelona.